Vamos a hablar de senderos, de caminos, de montaña, de paisajes realmente mágicos y todos ellos recogidos en este libro que se llama A un tir de pedra. Un libro de tres autores, Óscar Martí, David Gomar y también Vicent Cervera. Hoy nos acompañan dos de los tres autores, concretamente David y Vicent. Buenas tardes a los dos. Hola, buenas tardes. Gracias por haber aceptado la invitación a Ventana a la Safor. Gràcies a vosaltres. Es la segunda edición ya de este libro. Sí, correcte. Haurà una primera edició que va ser amb el CEIC, el Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons el Vell, una primera edició que es va esgotar molt ràpidament i ara estem en aquesta segona edició que ja és demà d'Edicions El Bullent i que bé, que fan possible que continuï la roda d'un tir de pedra. Sí, una segunda edición que se presentaba además el pasado 30 de marzo, David, Sí. en Daimús. Sí, en la Casa de Cultura de En la Daimús. Casa de Cultura de Daimús, y en la que estuvisteis arropados pues, por toda la familia, por todos los amigos y en definitiva también por todos los amantes de la montaña. Sí, va ser organitzada per el grup Marxa Gros de Daimús, que és un grup de recreació, perdó, molt... van estar arropits sobretot per l'Ajuntament, perquè era el 400 aniversari de la Carta Poble, no, Vicent? Sí. I bé, van estar molt a gust en ells. Exactamente qué recoge el libro, Vicent, porque por lo que he podido leer hay senderos, rutas, pero todo de una manera tan explícita que realmente te invita a visitar la montaña. Sí, el llibre, en certa manera, és un treball que hem volgut que arribara a tot tipus de gent. Des de la persona que vol des de sa casa consultar el llibre, perquè tot allò que hem anat trobant per els camins, de sigues castells, les fonts, si hi ha un tir de pedra, sendes molt curtetes com per exemple la de la Font de Lloret o recorreguts molt més llargs com són per exemple la senda que va de Barx al Miserat, que recorre gran part de la Serra Grossa. En fi, és un llibre que, com vos dic, té rutes curtes per a gent que vol tindre un primer contacte amb la natura i sendes molt més llargues per a gent que ja és un poc més experta caminant. Supongo que en alguna entrevista que habéis conseguido siempre comentan lo mismo, ¿no? Amigos de infancia y con esa afición común a la montaña. Supongo que no os imaginasteis de niño que en lo que podía parar vuestra amistad, ¿no? Porque además compartir la misma afición es muy difícil. Sí, a més vam començar molt en plan amics d'anar a fer excursionetes de Setmana Santa per anar a la Mona de Pasqua i poqueta cosa. Però poquet a poquet, en principi cada un per un camí. Vam anar a la muntanya, Pirineus, per aquí per allà, i després ja ens vam reunir novament. Però com se llega a este libro, Vicent? Pues la veritat és que quan nosaltres anàvem a caminar al Pirineus, conforme ha dit David, sempre tenies algun tipus de documentació on agafar-te per a fer les rutes, però quan ens vam centrar així a la zona de la Safor, la veritat és que així no hi havia res. Quan anàvem a fer una ruta per així, per la comarca, no podíem documentar-nos de cap de les maneres, perquè no n'hi havia ni llibres, ni tríptics, ni ningun tipus d'informació. Així va començar la idea de començar a documentar i a fer el que seria avui aquest llibre. Y vosotros que sois amantes de la naturaleza y de la montaña, ¿qué es lo que tiene que atrapa a todo aquel que nunca ha ido y decide por primera vez hacer una ruta, aunque sea breve, caminar un poco por la montaña? És difícil dir-ho. La natura és que aporta moltes coses, no sé, aporta pau espiritual, fas esport, n'hi ha cultura, n'hi ha tradició. Tot això va aprenent-se poquet a poquet, conforme vas anant. I no sé, t'atrapa per això, molt poquet a poquet. Al principi, com un esport, com un passatemps. És agradable passar un diumenge tranquil·lament per ahir, el relaxa, desconnectes de la societat un poc. Y eso también te molt que veure, claro. Y esa afición, aparte de compartirla, pues vosotros tres, ¿os la veis o la pasáis a los hijos, amigos, resto de familia? Claro. ¿Comparten con vosotros esa afición? Sí, claro. ¿O ya el grupo ha crecido tanto que cada uno va por su cuenta ahora? No, en certa manera, clar, és una cosa que nosaltres el que fem és també transmitir-ho a tota la gent que està al voltant nostre, no? I encara que no els agrada la muntanya, d'alguna manera també tenen un contacte, no? I també coneixen alguna de les sendes que hem posat en el llibre.
I bé, sí, amb la família, per supost, sempre que podem busquem un moment per anar i poder gaudir en ells, ¿no? de lo que es toda la zona que tenemos así a la Safor. ¿Y cómo ha sido el trabajo del libro en sí, el trabajo de lo que llamamos trabajo de campo? ¿Están recogidas todas las rutas que habéis hecho o ha habido una selección aquí? ¿Cómo ha sido ese trabajo luego para poder plasmarlo aquí en el libro? En realitat vam començar buscant què n'hi havia, perquè com no n'hi havia on agarrar-se, doncs tenien que anar, com qui diu, a la muntanya i a veure què n'hi ha, preguntant a gent major, a altres senderistes, i poquet a poquet vam fer una recopilació de lo que pensàvem que seria tot el que n'hi havia. Efectivament, en aquest moment seria pràcticament tot. Actualment ja s'han obert algunes noves i tal. Però bé, sobre aquest treball ja anàvem a fer la senda, miràvem els desviaments on podíem portar, etc. Fotografia, de tot. I així anava a ser el treball. Poquet a poquet vam anar perfeccionant-lo i de cara al final del llibre ja estava més clar. Al principi nos costaba muchísimo, claro. Bueno, el libro recoge fotografías, caminos que están muy bien explicados, pero además tenéis en internet un blog en el que la gente accede a él y también se entera. La gente ha estado muy interesada en conocer el libro y sobre todo participar de estas rutas. Sí, el blog pràcticament el que més el manté és el nostre company que avui no ha pogut estar així, Òscar Martí, és el que més està damunt de lo que és el treball del blog, i la veritat és que estem molt contents perquè sí que té una bona acollida entre la gent, té moltes visites i intentem portar el mateix estil que hem fet en el treball del llibre. Posem rutetes, també, encara que no siguin d'ací de la comarca de la Safor, de fora també, i posem tot allò que té a veure amb la natura. Intentem que siga també una manera, també una eina de poder traslladar a la gent que siga el sinònim de protecció i d'estima cap a la muntanya, i això és tot el que intentem reflexionar al blog. ¿En mente hay algún proyecto para continuar, no sé, para seguir plasmando esas rutas? ¿O de momento paramos con esta segunda edición? Tenim alguns projectes en ment, però clar, encara estan molt verds, com per dir, que no està clar encara per on volem arribar. Sí, bueno, David y Vicent, no sé si hay algún manual básico para gente como yo, que primero tiene cero estado físico y segundo, pues tampoco se ha acercado mucho a conocer ese encanto de la montaña. ¿Hay algún manual de usuario, por decirlo de alguna manera, que tengamos en cuenta a la hora de acercarnos a la montaña, de dar ese paso de acercarnos a la naturaleza? Pues jo simplement el que sí que m'agradaria dir és que, per exemple, no és una cosa que es tinga que agarrar com totes les coses, agafar una ruta que dure moltes hores i intentar en una ruta voler que t'agrade tot, sinó triar les rutes més menudes, més curtes, tindre un primer contacte, si no caminar, almenys anar a visitar alguna font o algun lloc, i a partir d'ahí ja anar poquet a poquet, anar posant-se més cosetes i anar fent coses més llargues. En principi, per anar a la muntanya, per fer coses curtes, els requisits no són massa importants. La forma física tampoc és el més important. Sí? Tampoc, per les curtes. Després ja vas agarrant-te, ja vas coneixent-te i a partir d'ahí pots fer coses majors, clar. No sé si queréis comentar algo más. ¿Hay alguna ruta destacada que no debamos perdernos si queremos aficionarnos a la montaña? Qualsevol ruta del llibre és recomanable. Hi ha que tindre en compte que s'ha fet un gran treball per part dels centres excursionistes i algunes administracions públiques de recuperació i marcar de sendes. Per tant, avui en dia és molt senzill juntar el llibre, recórrer-les. Qualsevol lloc, com dic, és recomanable. També dir que el que nosaltres volem arribar és el que he dit abans, que hi hagi una estima gran i respecte per la muntanya, i això és per a tots els paratges, no simplement per a les rutes de la muntanya, sinó per exemple com la platja de la Uir, que és una platja verge, o per exemple les marjals, tant la de Xeresa com la de Pego. En fi, que hi hagi per al nostre patrimoni una estima i un respecte absolut. És l'únic que nosaltres volem que arribi a tot el món amb aquest llibre i amb les coses que fem, ¿no? ¿Y a día de hoy pensáis que sí que hay un respeto verdadero hacia la naturaleza o no hay esa conciencia por el cuidado de ella? Falta molt per fer. Pero comenzará desde casa también esa educación, empezando por no tirar papeles. Sí, efectivament. Tot es comença en casa. S'ha progressat molt des de fa 20 anys que fem muntanya ja fins ara. Però encara falta una consciència. També falta molta consciència per part de les institucions, de protegir, de respetar,
de tindre cuidado, senzillament. Actualment ara ja no tant, però ha hagut una pressió urbanística que ha destrossat moltes coses importants i boniques. Entonces, per ahí falta encara. Muchas amenazas en todo caso también. ¿Y falta señalización en algunas de las rutas, podría ser? No. ¿O todo está...? Bueno, s'ha de fer moltes coses encara, com ha dit David, però sí que és de veres que des de que, quan nosaltres vam començar a fer el llibre no hi havia sendes netes, no hi havia cap de senda tampoc que estiguera marcada, hi havia molta falta de cura i protecció ahí, no? Però sí que és de veres que avui en dia ja està tot pràcticament marcat i net, i n'hi ha una conservació bona. Podem dir que tenim una xarxa de sendes i camins ben estructurada i definida, no? ¿Recordáis esa primera ruta juntos? Sí, jo crec que sí. La primera, bueno, de la que va sorgir el llibre, la idea de fer el llibre, sí, va ser quan vam anar a pujar el Cavall Verd, Cavall Verd de Murla. De Murla, exacte. Vam estar allí dalt i allí dalt vam decidir documentar les rutes, no el llibre, sinó vam decidir documentar les rutes i les fotografies, fer la recopilació de les fotografies. A partir d'ahí va ser quan va sorgir tot lo demás. Todo ha sido trabajo entonces de los tres. Sí. Han hagut col·laboracions, però a xicoteta escala ens han deixat fotos, alguna descripció d'alguna cova o coses així. Pero el trabajo de camp, desde luego, ha sido todo nuestro. Además, el libro viene con un índice perfecto y un glosario también, ¿no? De palabras un poco ajenas a nuestro vocabulario diario, los que no somos aficionados. Y una introducción sobre el patrimonio, sobre la historia. I bé, el glossari el vam clavar perquè n'hi ha moltes paraules tècniques, però que són molt importants per descriure indrets al llarg del camí. Sí. Entonces, per no tindre que donar l'explicació cada vegada, vam fer un glossari de paraules. Pues nada, solo me queda daros la enhorabuena a Vicent, a David y a Óscar también, aunque no ha podido acompañarnos en una próxima oportunidad. Esperemos que podáis estar los tres. Pues muchas gracias. Gracias. Ya lo saben, A un tir de pedra, este libro realmente mágico que recoge rutas, senderos y todo a pie de montaña. También hay un blog que ya lo hemos visto en pantalla y vamos a ver si lo podemos recuperar, en el que tenéis toda la información acerca del libro y, como han dicho los propios autores, no solo rutas de la Safor, sino alguna ruta fuera de la comarca.